Escolti'm, perdoni, perquè... Vostè és de la premsa? Ni aigua, i no em gravi que et fotrem a Vilaterra i Vostè és de la premsa o qui és? No em gravi que et foto a Vilaterra i Pots identificar? Em pots identificar que ets de la premsa? De quin... De notícies. De notícies. De quin canal? De quin... De notícies. Notícies? Sí. Quanta gent hi ha allà dintre? No ho sé. No saps cap informació? Perdoni, no sé, vostès fan una crida que no surti ningú del Parlament a les 5 de la tarda, no? Bueno, la intenció era que no entressin. Bueno, però han entrat, segons vostès, menys del 50% i no poden celebrar. Sí, es veu que està sortint ara a les notícies, diuen que hi ha molt pocs diputats i... Això ens hauries d'informar vostè. No, jo estic aquí com vostès, vull dir que no ho sé. Les últimes? Bueno, la intenció des d'un inici era fer una acció simbòlica per demostrar que no només estem en contra de les retallades socials perquè ens afecten a nivell social de retallades de sanitat, educació, etc., sinó també perquè són antidemocràtiques, en el sentit de que, com es diu des d'un principi, a Convergència l'ha votat un de cada 6 persones que viuen i treballen a Catalunya, que a més això no sortirà al seu programa, amb la qual la legitimitat que se suposa que té el Parlament avui no la tenen perquè hi ha molta més gent a fora reclamant una cosa que no pas 130 i pico persones dins del Parlament votant en polítiques en contra de nosaltres. Per què és tan important que el Parlament no pugui fer la seva feina o no es pugui reunir per vostès? Que no facin retallades. Bueno, aquí la qüestió és que hi hagi retallades o no depèn d'un dia, sinó depèn de la pressió que es faci. És a dir, depèn dels treballadors de la sanitat, dels treballadors d'educació, de tots els usuaris i usuàries que fem força en aquest sentit. Llavors, avui és una acció més que es fa en aquest sentit de fer pressió. Si avui no voten, votaran un altre dia. La qüestió no és aquesta, la qüestió és que necessitem aquesta victòria simbòlica de dir, bueno, si volem, som capaços d'aturar un dia al Parlament i, evidentment, formalment tenir fots perquè ho poden fer un altre dia. Però també en part aquesta acció d'avui servia o serveix perquè el 19 hi ha una gran manifestació, que la idea no és només que hi hagi la gent de les acampades, sinó que hi hagi tots els sectors en lluita, la gent d'ensenyament, dels serveis públics, etc., i que tothom s'ajunti. Llavors, una mica això serveix per poder convocar aquesta manifestació i visualitzar totes les simpaties que té aquest moviment. Deixi'm fer-li una pregunta en plan allò, advocat del diable, però no tenen més representativitat els de dintre que els de fora? Vull dir, amb totes les mancances del sistema, els de dintre els han votat, han tingut uns vots... Bueno, en primer lloc això, el que deia, que Convergència i Unió l'han votat un de cada 6 catalans i catalanes o gent que treballa i viu a Catalunya. Això per començar, amb la qual cosa no ens representa a tots. Home, 362 diputats, Déu-n'hi-do. Sí, però repeteixo, un de cada 6 persones que viuen i treballen a Catalunya. Això en primer lloc. En segon lloc, el programa de les retallades no apareixia al seu programa, per tant està incomplint el seu programa. Això no és il·legal perquè els polítics no estan obligats a complir el seu programa, però això forma part del que diem que és un dèficit democràtic. Haurien d'estar-ho. És a dir, mentre formalment sí que hi ha unes votacions, etc., però a la pràctica sabem que inclús quan la majoria de la població està en contra d'unes polítiques, els governants tenen la capacitat per actuar en contra. Llavors, això, evidentment, no és democràtic. Quan la majoria de la població de Catalunya està en contra de la privatització dels hospitals, si els suposats representants estan anant en contra, és evident que no és democràtic. Si fes un referèndum el perdrien, no? Per tant, d'alguna manera estan actuant antidemocràticament. Llavors, és simplement això. D'acord, moltes gràcies.